És evident que res del que hem fet, res del que volem fer, no té sentit si no ho posem al servei de la gent. I avui aquestes necessitats del conjunt de la gent tenen moltes urgències, representen, ensenyen molts llums d'alarma i tant li fa eh, on mirem. Allà hi trobarem sempre senyals d'alarma que ens empenyen a actuar. Les ganes de desmobilitzar o les ganes de, de derrotar-nos dels uns o dels altres dels que manen a Madrid i dels que han tingut la responsabilitat a casa nostra eh, expliquen que ningú no hagi tès aquestes alarmes que manat... Amenaç... i ara és hora que les atenguem. D'alguna forma, aquest llibret, el que demana a la gent que el, que el, llegireu és que ens posem a treballar, que ens arremenguem perquè les alarmes són tan evidents, són tan greus, els, les amenaces són tan profundes que si no ens arremenguem i ens posem a treballar i ens reactivem, ens pot quedar el país a les mans tant se val si parlem d'habitatge, si parlem d'ensenyament, de sanitat, de serveis socials, d'immigració, de cultura, de sequer, de burocràcia, de seguretat o de llengua catalana.